un avió volar no li sabrà greu. Què passa, pare? No t'acostis. Queda't on ets, fill. No et preocupis. Tot va bé. Abaixi immediatament aquesta arma. No et moguis d'on ets. M'has entès? Oh, quina cara que tinc. Ja veig que no hi ha hagut sort. No passa res. Ens podem estar allà amb aquella gent. De nit estarem segurs i també sembla que tenen força a menjar. Què hi dius? No ho veig clar. Tota aquesta gent són refugiats del regne de Kane, no? I nosaltres, en certa manera, també ho som. A més, jo tinc molta gana i fins que no mengi alguna cosa no em penso moure. Nosaltres no som com aquesta gent. No t'equivoquis. Yoko! Aquest tipus de llançament màgic no es pot connectar encara que et tiris tu mateix contra la bola. Molt bé, ara ja tinc totes les dades sobre el famós llançament La Guspira dels Set Colors. Amb l'ordinador compararé el comportament impredictible d'en Dom amb el meu i intentaré trobar el valor relatiu que hi ha entre tots dos. Potser d'aquesta manera tindré més dades. Aitaru Shiratori, l'inspector m'ha parlat molt de tu, Conan. M'ha dit que et fixes en coses que els altres no veuen. I ara? No, és pura casualitat. Sí, és possible. I a vegades les casualitats venen una darrere l'altra. Mira, allà dalt. Veus aquests núvols? Potser estan damunt un poble, i en aquest poble podré trobar algú que m'ensenyi les coses que en Johnny no va tenir temps d'ensenyar-me. Abans del vent, els homes devien tenir curiositat per coses per les quals ara no tenen temps. Jo tinc curiositat i vull aprendre. Sí, justament perquè tenien curiositat van progressar. No tot el progrés era dolent. Calla. Què? Què passa? Ens estan seguint. Què? Perquè jo tinc una cosa que he de protegir, encara que em costi la vida. La meva nòvia és el meu país. Bé, doncs, ara, suposem que tu ets Leela i que tens la clara sospita que alguna persona que coneixes podria ser en Kira. Què faries per assegurar-te'n? Els hi he fet aquesta mateixa pregunta a diversos detectius i la majoria han trigat uns quants minuts a respondre. Però tu, Yagami, has estat capaç de posar-te immediatament a la pell d'en Kira sense dubtar ni un segon. Ara mateix, estic en un punt de la investigació que la teva col·laboració seria molt benvinguda, tant si ets en Kira com si no. Entens per on vaig? Llegeix aquest ordre. Diu que el director ha ordenat que ara jo sóc el director suplent i em faré càrrec de l'institut fins que el pare torni. Ranma Saotome, com que has difamat el director, et mereixes un càstig de 100 assots. Prepara't!